Hola a totes i a tots. Durant els següents minuts us ensenyaré a jugar a l'arna tramposa. Es tracta d'un joc de cartes molt senzill, de 3 a 5 jugadors i recomanat a partir de 7 anys, on l'objectiu és ser el jugador que té menys punts negatius. I com ho aconseguim? Desfent-nos del màxim nombre de cartes de la nostra mà. Però atenció, per aconseguir-ho haurem de fer trampes. Comencem veient quin tipus de cartes trobem al joc. Tenim 43 cartes de número, com veieu, numerades de l'1 al 5. Tenim 20 cartes d'acció. N'hi ha de 4 tipus: l'aranya, el mosquit, la panerola i la formiga. Com veieu, també numerades de l'1 al 5. Quines accions tenen aquestes cartes? Comencem per l'aranya. El jugador que llança la carta regala una carta de la seva mà a un altre jugador. En el cas del mosquit, tots els jugadors hauran d'anar a esclafar-lo. L'últim que arriba haurà de robar una carta de la pila. La panerola. Quan un jugador llança a la pila de descart una panerola, qualsevol jugador que tingui una carta amb el mateix número la pot llançar. El més ràpid, el primer que llanci una carta del mateix número, pot deixar-la a la pila. D'aquesta manera se n'haurà desfet. I per últim, la formiga. Tots els jugadors, excepte el que l'ha jugat, han de robar una carta. Quines altres cartes tenim? Tenim 8 arnes tramposes, també numerades de l'1 al 5. Quina particularitat tenen aquestes cartes? Que no es poden jugar ni es poden donar a altres jugadors. Hi ha una única excepció que us explicaré més endavant. Per tant, com ens desfarem de les arnes? Doncs haurem de fer trampes, però vigileu, haurem de ser curosos per a que la xinxa guardiana no ens enxampi. Qui és la xinxa guardiana? És l'última carta que ens queda per veure. És l'encarregada de vigilar que la resta de jugadors i jugadores no facin trampes. Haurà d'estar ben alerta i, òbviament, no podrà fer trampes. Per tant, és l'única que pot jugar les arnes a la pila de descart per desfer-se d'elles. És l'excepció de la que us parlava fa un moment. Quan enxampa algú fent trampes, li ha de fer saber. Si l'acusació és justa, el jugador enxampat ha de recuperar la carta que volia fer desaparèixer. A més, la xinxa li dona una carta de la seva mà i també la carta de xinxa guardiana, canviant així el rol. Si per contra l'acusació és injusta, la xinxa ha de robar una carta de la pila i segueix sent la xinxa guardiana. Bé, ja coneixem tots els tipus de cartes i el seu funcionament. Quina serà la dinàmica de la partida? La xinxa guardiana, que serà el jugador o jugadora més gran, baralla les cartes i reparteix 8 cartes a cada jugador cap per avall. Les restants es col·loquen al centre cap per avall i es destapa la primera carta. En el cas d'aquesta primera carta, només tindrem en compte el número. Encara que sigui una carta d'acció, aquesta no es durà a terme. Es juga per torns, començant per la xinxa guardiana. En cada torn, el jugador o jugadora ha de jugar una carta de la seva mà que sigui immediatament superior o inferior que la carta que hi ha sobre de tot de la pila de descart. En aquest cas, és un 3, així que podem llançar un 2 o un 4. Atenció amb l'1 i el 5. En el cas del 5, podríem llançar un 4 o un 1. I en el cas de l'1, podríem llançar un 2 o un 5. Si no tenim cap carta que puguem jugar, n'hem de robar una de la pila i el torn passa
al següent jugador. Recordem que hi ha cartes d'acció, per tant, cada vegada que es jugui una d'aquestes cartes s'haurà de realitzar l'acció que pertoca i que només la xinxa guardiana pot jugar les arnes tramposes. La resta hauran de desfer-se de les arnes fent trampes, però no tot s'hi val. Podeu fer qualsevol cosa que se us acudeixi per fer desaparèixer les cartes de la vostra mà, sigui la carta que sigui. Com més divertida i enginyosa millor, però, inclús per fer trampes, hi ha una sèrie de normes que cal complir. Les cartes sempre han d'estar visibles sobre la taula. No es poden començar fent trampes fins que la xinxa guardiana ho indica, i tampoc se'n poden fer mentre es resol si un jugador ha estat realment enxampat fent trampes o no. No es pot fer desaparèixer amb trampes l'última carta de la mà. No es pot fer desaparèixer més d'una carta alhora. I només la xinxa pot acusar un altre jugador de fer trampes. Quan un dels jugadors es queda sense cartes, s'acaba la ronda i es calcula la puntuació de cada jugador en base a les cartes que li han quedat a la mà. Cada carta de número val un punt negatiu. Cada carta d'acció, 5 punts negatius. I cada arne, 10 punts negatius. Aquest jugador acabaria la ronda amb menys 17 punts. Es juguen tantes rondes com jugadors, i cada vegada que es juga una ronda se li atorga la xinxa guardiana al jugador de l'esquerra del que va ser-ho a l'inici de l'última ronda. Guanya el joc el jugador que té menys punts negatius al final de totes les rondes. Com veieu, és un joc molt divertit, amb partides ràpides, àgils, dinàmiques, el que fa un joc ideal per tota la família.